Living Salme, en Josep Salmerón. Les 5 i 37 minuts, arriba el moment que en Salmerón ens posi un pot de color en aquest programa. Doncs bien, sí, gràcies públic, gràcies. Sobretot perquè ara, abans de que entrarem en directe aquí en la veu allà en els micròfons, en línia, escoltau, que fort lo dels Javis, Bueno. O sigui, si lo de Rosalía... O sigui, és que realment està desbancant ja els anàlisis de la música de cançons de Rosalía, que ha passat ja era hora, no? Sí, Pensau? No sé. Està bé, està bé. És a Està dir, bé, que està bé. s'està parlant Saps més- que el pardal té Bjork, no? El pardal del El videoclip pajarito és Bjork. és Bjork. Sí. No, És a dir, que ja s'està parlant més de la ruptura de los Sí. Javis que del disco de la Els Rosalía. Javis, recordeu que són aquests dos directors, un d'ells més famós que l'altre perquè va ser de l'època de... De Foc. De Foc, física o química. I bé, i els hem S'antiga, vist... perquè n'hi ha una de nova. Arba, l'antiga. Ai, no digueu que és antiga, aquesta sèrie no és tan antiga. Això mos fa molt majors a nosaltres. I del Foc, sa primigènia. I ara Foc ja uno. sa Foc, Vintage. Origins. nova No. generació. Fox Z. Exacte. Va dir-li Fox Z, com en Dragon Ball. I això, i ens han separat. Claro, se venien els rumors, perquè jo el que vaig llegir un poc per damunt i el que me van passar també a través d'Instagram i tal, els usuaris que jo, amics meus, i supos que i amics, que me passen informació i que me diuen que realment ja se sabia, que era una cosa que estava ahí, però ara sembla que ja és de bon de veres que no han sortit a desmentir-ho, perquè antes sortien a desmentir-ho, diguéssim. No, estamos bien, tal, no sé què, però ara ja no diuen ni Ara deriven en els de premsa. L'altre dia ses mamarats i ho explicaven, que varen telefonar i li varen dir habla con el mío de premsa. I quan ja te deriven en els de premsa, Ja és... això vol dir que l'arreglen. la cosa És oficial. té una mica de veritat. Que a mi I tu això me- m'encanta. Imagina que tu trenques en la teva parella i t'ho pregunten i tu no parlo amb la meva persona de premsa. És algo que jo vull dir en algun moment. Cristian de millor d'aquí un poc... Cristian està dient ara mateix. sí. Perdona, jo crec que el Dolce Cristian Park ha Mosset. fet, debò tenir qualcú de premsa que s'encarrega de confirmar o desmentir Veritat. si estàu available o no. Jo, sí. Anna. Sí. Ah, tu Damunt vas tot- a premsa, No, clar. directora de Ella. comunicació, a més de deberes. Sí, sí, sí. Me pilles. Tens Ens desdoblem aquesta tots funció. un poc. No, però vosaltres què penseu? O sigui, perquè també és cert que, com que de repente han sortit amoríos per baix de les pedres, m'he donat compte jo, que si en Guitarrita de la Fuente, que si amb... El DOT, no. Amb el DOT, Cert Martín, exconcursant. Serra, no sé què, i és com... És a dir, que ja en quin moment... els hi troben altres nòvios. Ja, de repente, i damunt és que dius, no és que sigui Paco el de la fruteria, no. És no sé quién, i tots són artistassos, el que sigui, que a mi, que també és de veres que si te codeges amb aquesta gent, doncs escolta, amb la florinata, no? Però, no sé, és un poc que tots els maricons de la Gran Via. florinata ara, d'aquesta generació, ha de ser... El meu nom no ha sortit. La resposta Jo sí. me I crec jo? tots. Tots els rumors són de veres. El meu Jo nom no ha me'ls crec sortit. tots. Tots els rumors són de veres. Jo el que no pare de pensar és, ara, qui serà el primer en contar su verdad? Perquè això també ho fan molt ara. Ai, sí. Algú dels dos ara és que... O què faran en sa casa? Ai, És que és molt gran. No, però una Vaig cosa. pensar en la biblioteca. Un pic que has ordenat aquella llibreria, És que no s'aguantaven ni No, casa. no, no. un pic que tu has aconseguit col·locar tots els llibres, Home. ara, haver-los de tornar a separar, Ara què? quina feinada. És que jo vaig pensar el mateix, Cari. És que vaig pensar i vaig dir, en eixa casoplon, normal que ja no s'aguantaren i dius, i la biblioteca? I enguany, la Rosalia, qui la convidarà a passar el cap d'any? Pues Calvo, perquè en l'entrevista de... Ah, sí? En el esto, en... Sí, Bé, però no vol dir res, sí. De- D'en Broncano, de que Broncano, van fer aquest de la gag. revuelta. Sí. De la revuelta, en Broncano, que van fer aquell sketch, sortia amb Calvo. Probablement Ai, és pues, perquè té més feeling, però no ho sé. Calvo s'ha quedat I en ahir, Rosalía. I ahir va ser ja un punt I en Almodóvar. en el qual Sí. supos que el país va dir, aquí què passa? Perquè jo la meva exclusiva la vaig trobar en el país. De fet, va sonar-me la notificació i tot. I No, va no, és que l'exclusiva és del país. Sí, Que sorprèn que el país Tragui això. se posi a fer exclusives d'aquest tipus. A mi no però em clar, sorprèn. han dit aquí... Claro, és que també... Jo crec que és un poc com en... Jo el primer que vaig pensar també quan vaig veure això és el rotllo Dolce & Gabbana, que són aquestes personalitats que o personatges, diguéssim, del món, en aquest cas de la moda, Dolce & Gabbana, que no es pot separar la parella de la marca. I els Javis, o sigui, han estat probablement molt de temps pensant en de quina manera Sí, però ara deixaven. sabrem quin és el Javi bo. i quin és el Javi. Sempre ha No ho sigut sé. ambrós. Però hi ha Sempre ho hem d'haver sabut. un Javi bo i un dolent. Sí. Sempre. Sí. Sempre ha estat el que tenia... Mira, I si no, per què es posen el mateix nom? me sap malament el que tenia talent i el que no.
Un poc així. Per tant, tu consideres que el Javi bo és n'Ambrosi. Sí. El que tenia talent en el sentit de tot el tema Paqui Taxà i tot això i tot aquestes... Sí. Tal, De fet, jo crec que la Ambrosi. custòdia de Bryce F se l'ha quedat Ambrosi i que Javier Calvo s'ha quedat en Rosalia. S'estan repartint les custòdies. Això ho sabrem segurament al són custòdies? pròxim... La custòdia del xiquet. La custòdia del xiquet. Clar. Ja, però dic... Que són custòdies. T'imagines, no, et duen a Rosalia dins una catsa. És que clar, dic, Com si Que fos asco, una- que asco dona la gent en famílies estructurades que no entenen No sé d'aquestes què és una coses. custòdia. Però... I Anna Igartiburu també, que farà este cap d'any. Ai, Que va eixir ahir. Són Vaig a donar-li amics? les És que campanes. lo Va de donar sa- les lo de sa campanades festa- en casa de La Javi. casa de d'ell. festa de cada any és un tema. Jo vaig pensar tot d'un i dic, festa tota dels la gent que Goya. reunien en aquella casa, que per això se la varen fer, que era per poder convidar tots els seus amics, fer aquells stories d'Instagram que feien, que en Calvo pugui cantar amb aquell grup que té. És a dir, Ai. 4 coses. Bueno, cantar, Això ja era una que ja ho senyal. tenien Sí, això és una red flag estructurat, enorme. ara s'ha desmuntat. Jo tot crec que, això. de fet, que Ambrosi, en aquest moment en què Javi Calvo es tirava de genolls a terra, fent-se el punk, com si tinguera 15 anys menys dels que té, jo crec que ahir és quan Ambrosi va fer les maletes. Va Ahir va firmar. dir, jo fins així puc arribar. Jo ja he tomado mucho trago. Això no ho aguanto jo. Ja, per aquest punt, però jo tinc una amiga, Ana Raquel, la nostra amiga Raquel, que m'ha dit que en Estoy Quesada n'hi ha una entrevista de fa un parell de setmanes en Estoy Quesada. És Estoy Quesada? Estic sé. quesada. Estic Quesada. Soy una Yo pringada. Soy una pringada y dices, estoy... Yo, bueno, yo estás estoy quesada, deja de quesada. comer queso. Como No el de sé. pegatines aquí de Toy quemado, Toy, pero igual, ¿no? Estic Bueno, pues quesada, estic madre quesada. Li fa una entrevista a estos dos i ja diu que n'hi ha com... Ah, ja saps com les entrevistes aquestes que feia Aitana de promoció en El novio quan la sèrie de Netflix i ja se notava moltíssim que ja ho havien deixat. I no, és claro, però no increïble. podien dir-ho per contrat. Sí, nos queremos mucho. Y No, Aitana, es que les ¿sí? preguntes era, ¿cuándo- ¿Tú crees? ¿Y el rodaje cómo ha sido? Ah, no sé, pregúntale a él. ¿Cuándo es la última vez que os habéis besado? Y aquell diu, esta mañana, i aquella, buah! En plan, fa un mes que ni te mire. Molt bé. És fort, és fort. Però els Javis dona pa que n'hi haurà més continuació, I en el Living Salme o aquí en la taula de redacció. D'aquí un any en tornem a parlar. En parlarem. Per saber si ja D'un any? No, dic, d'aquí un any en tornem a parlar per saber si ja hem escatit quin és el Javi bo del Javi dolent. M'encanta. Ho dic perquè ara tenen aquests projectes en comú, tenen aquest el projecte del Lorca, que jo Sí. crec que serà la seva darrera gran pel·lícula i a partir d'aquí, perquè clar, jo La, l'altre dia la bola negra, no la bola se diu? negra. Jo l'altre dia ho comentava. És que Clar, inclús hasta quan la tu ruptura tens trauran discrepàncies un creatives amb una persona que estimes, si ara, per exemple, jo m'imagino en Javi Calvo, el foco lo quiero aquí. I l'altre diu, pues poses el focus on vulguis perquè en arribar que no sé ja ho arreglarem amb horitzontal. Però ara no. Ara, si t'he dit que la càmera va en zenital, va en zenital. És I que s'ha ara- acabat el rotllo. ara I no crec que s'aguanta. no serà tan fàcil fer feina. Els hauríem de veure en un forat amb Igual se porten bé, són amics, i no ho sabem. Jo també, I l'amor penso. s'acaba de vegades. I a lo millor creativament estan molt bé, però quan no... Ja, però quan ets creatiu tens aquest punt visceral que és molt complicat de gestionar. No, jo no faig així. Bueno, d'aquí un any en parlam. És que ara m'estàs tractant una altra vegada malament perquè estan els teus amiguets, però d'aquí un any mantenim aquesta conversa Audiència, i volen qui té l'únic que he raó. fet ha sigut el gest de que mira Xisco com furga. Jo Ja el que faig està, en Paquita ja Salas, està. a mi me dona igual, lo de més. Exactament, No, però perquè és de tu, ve- és de mira, te veres- respet perquè tu vull estar magnètica. I com que estàs magnètica, tot per tu. No, però Al dia, és de se veres les que- sap totes. Chico. És de veres que bo o dolent jo no sé qui serà, perquè a mi, sincerament, m'és igual. Però sí que potser l'actitud no serà la mateixa i supos que aquí acabarà ja diguéssim, l'emporio, Armani. los Javis. I espero que aquest rotllo, jersers desestructurats que duen sempre, Ai, sí. que mai duen un jersey a com toca, espero que el Javi que ho imposi, quedi clar. Per Sí, ser d'aquí és que du jerseys normals, Ja. d'aquests que han duit tota la Jo és que en Brasi a voltes he anat i com... gent que ha optat per la desestructura, que a mi me posa molt nerviós cada pic que surten vestits i dius, és necessari anar sempre com un cromo. Ni un dia tens un xandall com la Xenoa per sortir de casa teva, que te vegem like others. És a dir, no, és que sempre heu de ser especials. Uno I dels de- dos serà imatge de Emilio Tucci, ja veuràs. I tu sabràs qui és. I de... I diràs, Ui, ui, ui. ese no és el que tenen forats. Mira, en la no camisa. estimada, no te conec res, però ja t'adoro. Per tant, li demanem en Salme... Ves, perquè soc Mariliendre, Li eh? demanem en Salme, esteu... Que has donat per fet que a mi m'agraden els homes. No. Ah, No, però els maliliendres no s'amen. ok, perfecte. Perquè som el pont. No, i també m'agraden els homes, ho dic per si... T'has posat roig un Com poc, cantava la Pantoja, pues hay una pregunta T'has en el posat un aire. poc No, roig. no, així jo no dono presentat res. ¿Quién no Te s'ha pot dado un agradar lo pipazo? que Ah, siga. con una amiga, clar. Gran Lola Flores. Bé, Salme, crec que tu
venies a parlar-nos de les teves coses. Sí. No, i estàvem parlant dels hàbits i això crec que és una cosa molt interessant. Però volia, parlar d'unes quantes cosetes de recuperar una subsecció que tenia aquest Living Salme, com era la subsecció Dialectes, estimada, aprende. Dialectes, estimada, aprende. I això que en consistia? Doncs era en dir paraules valencianes que només allà ho dèiem. Per exemple, vosaltres sabeu la paraula tendur? És que només es diuen a Albaida. Jo això no ho he escoltat en la vida. Veus? És que damunt és una secció per Cristian. Basta con el bullying, No, és de veres que jo pensava... No, però vosaltres, tendur és que és molt valenciana. Sí, O sigui, perdona, és molt d'Albaida. Això pot ser que jo ho vaig escoltar. De fet, el DSBV, que és la bíblia per la que utilitza la qual fer aquesta subsecció de dialectes estimada, només posa variant Albaida. I és com goteta de llagrimeta. Comboi, això sí que... Sí, home, Comboi, una cosa. No has dit que volia No has dir. dit que és un tendur. Perquè Però la gent no si voleu saber-ho, teniu que anar al La Barça. gent no sap que és una taula camilla. Mira, és l'única que no està apuntada. Per què? Perquè m'hem sou així. No, tendures és el que en castellà diríem una mesa camilla. És aquell plastiquet que posem a la funda de la taula redoneta amb Que el té una braseret. mosca morta des del 93. Sí. Correcte. Doncs això és el tendur. També se li diu perquè era això, la que t'agafes ahí en la manteta i te poses Pel ahí- brasero, no? Pel brasero. Pues, el tendur és el de dalt, el plàstic i això Molt és bé. tendur. Molt bé. I, de fet, el tentor és el tendur de Balears. Això era. Cafè canviat. Sense mosca. Però tenim més paraules. Perquè no duim des del 83. Això. Tenim més paraules. Comboi. Que això crec que aquí vosaltres no el teniu massa. No se Un gasta comboi així? és una part d'estren. Clar. A banda. Has de pensar en fer comboi. Fer comboi? Fer comboi. O estar convoiat? Clar, és en renou, conjunt de coses desordenades o de molta gent que no s'entén. El que seria un poc el bullici. El bullici. És a dir, el comboi seria el nostre trull. Sí, el vostre trull, aquí és comboi. Anem a fer un poquet de comboi. És que hi ha molt de trull. N'hi ha comboi. Aquí li diuen trull. Mira. És amb mi latina, no? Que va tenir? O ni... Normatiu seria escrit trull en doble L, En doble L, tot i que veritat, nosaltres va. ioditzam i és trull. Però és trull amb doble L. Trull amb doble L. Vale, apuntat. Sí, Mi perquè ve latina és de- una empresa que De n'hi ha. truer. D'allà on D'espectacles. feien la saliva. Per això, vale, també. Per això destruir. També n'hi ha una que és molt valenciana, que aquesta m'agrada molt, perquè jo estic recuperant paraules que les vaig dir en la secció aquesta, en dialectes estimada, però és bambar. Bambar. No sé si la vaig Què fas per ahir recordar bambar a aquestes hores? Sí. Clar. Però vosaltres Sí, sabeu bambar. d'on ve realment? O sigui, clar, és que la paraula bambar, que és com Des de la Picapiedra. bamba, Anava a dir-ho de los Picapiedra, picapiedra. no? doncs no, això era bam-bam. Gràcies. La bamba, la cocabamba, aquí teniu cocabamba, no? Sí. Pues la bamba i tal. Claro, aquesta paraula després també bambolejar, també significa persona babaua, no? En plan de que està un poc així, així, per allà i tal. I és de veres que bambar només està en la nostra excepció en Diccionari Acadèmia Valenciana de Llengua. No està ni en l'IEC ni en el DSBV, que jo dic, a veure, el Montserrat Antoni Alcover, no sé on va anar per escoltar aquesta cançó, esta lletra, perquè... Ai, que ja són 50, bambar. Deixa de bambar, Josep, Ja deixa de està, bambar. acabem, perquè tinc una cançó... Ai, per què? Perquè Per estem en el favor. mes de novembre. I sabeu què passa aquí a Mallorca, carinyets? Doncs que estem ara en un cap de setmana que es fa de tot. Fixa't. Sabeu el que és que en Estem estiu nosaltres, estàs així. cremant el sol, fa molt de calor i no fan res d'activitats, però ara de repente arriba el novembre i n'hi ha un munt d'oci, de cultura, de tot, perquè què n'hi ha este cap de setmana? N'hi ha que si la Ferrada, La Ferrada. que si això de música que fan ahir en els Baluart, que si en Manacor també n'hi ha un encontre de Plataforma per a la Llengua, que si N'hi havien despedides de soltera en l'avió. també... Bueno, També. se'n junta el cap de setmana... Jo tenc aquest Sant Costitx, aquest cap de setmana. És que, Molta cultura, n'hi ha molta cultura. Molta cosa, molta cosa. I Bé, cultura, és un campionat de beer pong. Per Cultura tant, també. cultura també. Cultura també. oci, però Esport. que no n'hi ha manera de... I això no és la primera volta que passa, perquè ja visc aquí jo molts anys, i és una cosa que coincideix sempre, que se fan moltes coses en molt poc temps i sempre trien, no sé per on, però... El mateix cada setmana. I he fet una cançó amb una lletra que parla un poc d'això. Dale. Anem a posar-la perquè la cançó segur que la sabeu, és la de Havia de passar dels Amics de la Fúmiga, tia. Ah, mira. Perquè realment és molt fort, perquè és que jo m'he cabrejat, perquè este cap de setmana tenim que si la Ferrada, tinc una torrada també en ma casa, una barbacoa, perquè clar, no fa bon temps i dius, anem a veure si la posem o tal. Tu dona-li. Ahí la intro. Vinga, anem.
Què m'està passant? Em FOMO però no sé on anar. Els caps de novembre són farcits d'actes cultural tots. Puc triar teatre, vins, música, llibre i fanzins, tots a la mateixa hora, coincidint al mateix poble. No hi ha retarderi, huevo i dosifiqueu els actes. Bruta, ciega, sordo, muda, torpe i testaruda. Amb l'excusa del bon temps al final a casa em quedar en una cosa que no hace otra cosa más que amarte. És escolmo tot l'estiu buit d'actes, però al novembre havia de passar. Tu i jo morint de FOMO, oci, cultura, dojo. On anem aleshores? Tens controlat les hores. Tu i jo crema en novembre, tu i jo morint de FOMO. Vaig entre en bus o en cotxe, pa allà no pa allà. Montamo una mesa, on anem aleshores? Ido és molt sencillo. Tu i jo crema en novembre. Sí! Vinga, pega una mirada al Youthing. També que hi ha. És escolmo tot l'estiu buit d'actes, però al novembre havia de passar. I què diu? Tu i jo morint de FOMO. Canta, canta. Oci, cultura, dojo. On anem aleshores? Tens controlat les hores. Tu i jo crema en novembre, tu i jo morint de FOMO. Vaig entre en bus o en cotxe, pa allà no pa allà. Montamo una mesa, on anem aleshores? Ido és molt sencillo. Tu i jo crema en novembre. Sí! L'últim que m'esperava era que passara això avui. Havia de passar. Havia de passar. Havia de passar. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Un plaer. Gràcies a vosaltres. El Dolça pel cafè, avui al Molta Barra, a partir de les 6 hi haurà el nostre director, en Joan Cabot, i tanta gent més. Així que moltes gràcies per haver vengut. Gràcies A a vosaltres. vosaltres. Estem contentíssims.